Bueno, a hores d'ara estem molt satisfets perquè bueno, ni tan sols nosaltres érem capaços de pensar que el pla director del castell de Peníscola pues, hagués sigut un revulsiu al nombre de visites, en un increment d'un 40%. Jo crec que l'increment és molt transcendental i bueno, dic que les obres han sigut la primera fase piloto i s'espera, com dia pues, el president, que puguem el dia de demà arribar al 500.000 de visites a l'any, que és un objectiu que podem assolir perquè doneu-vos compte pues, que l'increment de 40% de les visites a l'any anterior pues, jo crec que és un número significatiu.